Bé, Aspros la vaig conèixer fa molts anys, quan era petita. Coincidíem que, quan anava a la parada del col·legi, hi havia un grup de nois i noies que també estaven esperant el transport. I bé, allí va ser la primera vegada que vaig saber de la Fundació, i s'anaven cap a Sudanell, que és la primera residència que va tenir Aspros. I bé, la veritat és que vam connectar de seguida, i va ser al cap de molts, molts, molts anys que vaig entrar a formar part de l'equip. Jo soc la responsable comercial del Centre Especial de Treball Servilògic i la meva tasca és explicar a les empreses què fem, què és el que fem i en quina manera ho fem i com ho fem. A través del centre, els serveis que oferim és el magatzematge, manipulats, distribució i logística i e-commerce. I conjuntament amb els meus companys d'equip, mirem d'insertar, de buscar sortida laboralment a tots els treballadors i treballadores perquè puguin anar a l'empresa ordinària a treballar a través dels enclavaments. Que l'enclavament és un acord per una prestació de servei entre una empresa ordinària i un centre especial de treball. O sigui, un equip de persones de la Fundació es traslladen a treballar a l'empresa fent les tasques pròpies les pròpies de l'empresa. El que més m'agrada de la meva feina és poder aconseguir això, el que parlàvem una mica abans, que els treballadors i treballadores puguin anar a treballar a les empreses, es puguin integrar amb els treballadors d'aquestes empreses, que les empreses entenguin que ha d'haver una igualtat en totes les persones, siguin que siguin les seves, discapacitats o les seves capacitats. I que formin part d'un mateix equip, que siguin un més d'ells, quan les empreses ens feliciten, ens diuen que estan molt contents, sobretot no solament per la feina ben feta, per la producció, sinó perquè diuen que aportem un valor diferent el fet que totes les persones estiguin treballant conjuntament. Destacaria d'Aspros és la seva perseverància, el que creïn contínuament des dels seus inicis, que ara fa 60 anys, que no és poc, creïn nous projectes a mida de totes les persones, tinguin les dificultats que tinguin, i per millorar la seva qualitat de vida i que puguin ser una mica més autònoms, més independents i sobretot ajudar les famílies també, que és molt important. Tot això no seria possible si no hi hagués uns professionals darrere ajudant al dia a dia totes aquestes persones que puguin ser independents, puguin tindre un dia a dia des de l'inici fins a l'última etapa de la seva vida, tant professional com personal. Això és el que destacaria.